Damunt poblet hi ha una capella d'una roureda secular voltada. És un altar a l'utrono d'una verge d'aquella rodalia sobirana. Era ma pobra mare, que el cel sia, sa més fidel i més humil vassalla, i sent jo petitó, cada diumenge dur-li alguna toia m'aportava. La mare seia al marxapeu del temple, i jo, mig recolzat sobre sa falda i a tres dits de mus ulls, l'instrument músic complia la rodona portalada. Jo, mentre l'ona cèlica bevia, primerenc carregó de la meva ànima, a través de les cordes, fonts perennes, per on l'operadís se m'hi vessava. Aquell bocí de món que coneixia a la terra i al cel, donia una ullada. Que hermosos, l'ostroví, per la finestra de reixa d'or, si jo els vegés encara. Vegia el Montseny, engarlandat de boscos, vegia el Puigmal, de cavallera blanca, damunt la serra del Pirena al Tíbul, com un gegant, al cim d'una muralla, i entre ells, estès en son conreu, a Osona, a prop del Gurri de lluentes aigües, com gentil segadora muntanyesa que dorm al peu de son falsó de plata.